I avui es complixen 7 anys des que Francisco Camps va arribar a la presidència de la Generalitat. Ha sigut un govern centrat en les polítiques socials, destinació del 80% del seu pressupost, la lluita contra la crisi, la creació d'ocupació i l'impuls als sectors productius centren la política econòmica del Consell. 7 anys dedicat a les persones i s'ha sigut l'esperit del govern de Francisco Camps des que arriba a la presidència de la Generalitat. Les necessitats dels valencians han marcat l'acció d'un govern que invertís el 80% del seu pressupost en polítiques socials. Més de 400 milions d'euros s'ha destinat a la llei de dependència. Altra llei, la de protecció de la maternitat i el programa Més Vida, han sigut pioneres a tot Espanya. Referents, com també ho és ja, el nou Hospital La Fe, punta de llança d'una política sanitària a la que el Consell dedica més del 40% del seu pressupost. L'impuls a l'ocupació i els sectors productius ha sigut altre dels eixos de l'executiu de Francisco Camps. Vital per aconseguir-ho és el PA Base o el Pla Confiança, que dotat amb més de 2.500 milions d'euros ha sigut el més ambiciós projecte per a crear llocs de treball i potenciar el finançament empresarial i la inversió productiva. En un moment com este, en el que estem atravessant el conjunt d'Espanya una important crisi econòmica i on el president Zapatero és incapaç d'oferir confiança al conjunt de la societat espanyola, és més que mai quan el president Camps assumís aquest compromís en l'objectiu bàsic de garantir la creació d'ocupació, la prosperitat i el benestar, que és el que desitgem tots per al conjunt de la societat valenciana. Un objectiu que no seria possible sense l'aposta per les infraestructures estratègiques i de comunicació. L'aeroport de Castelló, la CB35 o el tram d'Alacant són aparadors d'una comunitat que ha donat el salt a la modernitat, fet que no ha passat desapercebut per gegants com Microsoft o l'Agència Espacial Europea. El Palau de les Arts o grans esdeveniments com el Gran Premi d'Europa o la Volvo Oceans Race han projectat la comunitat valenciana a l'exterior, però per al Consell la defensa dels interessos dels valencians com un finançament just o la reivindicació de l'aigua han determinat la seva acció de govern. El millor garant d'aquests interessos, el nou Estatut d'Autonomia, que en 2006 donava a la comunitat el màxim nivell competencial.